Hola, bona tarda. Per acabar ja, afrontar la recta final, farem una taula rodona, encara que l'estructura no correspongui, i llavors tenim la sort de comptar amb nosaltres amb quatre grans xefs. Alguns d'ells han participat en el recobriment, en el material que ens ha presentat i està a l'art, com és la Victòria Oliu. Després tenim la sort de comptar a la meva esquerra amb el Raúl Fernández, que molt de vosaltres el coneixereu per als seus models, el Ramon Berguedà, que ja l'han presentat anteriorment, i el Sergi del Moral, que ens contarà i participa en el projecte 1x1. Jo no m'enrotllo més. Ells són els experts i ens explicaran la seva experiència en l'ús de recursos digitals a l'aula. Començarà la Victòria Oliu. Bona tarda. Primer de tot, gràcies per convidar-me en aquesta taula i gràcies a tots els companys i companyes del meu centre que, tot i no compartir els meus punts de vista, m'han respectat i m'han permès experimentar amb les TIC i anar una mica al meu aire en les meves classes. Si això no hagués estat així, encara estaria utilitzant el llibre i el paper i res més. Aquestes hores ja tothom poder té una mica de ganes de marxar cap a casa, miraré de no enrotllar-me gaire. Jo havia preparat l'explicació de la meva experiència i la meva idea era començar amb la prehistòria, però no us espanteu, miraré de no allargar-ho massa. La prehistòria de la meva experiència amb les TIC a l'aula seria el període del que no en queden documents gravats, o si més no, els documents gravats que tinc estan amb suports que ja no els poden llegir els actuals maquinaris. Era el període anterior a la generalització de la web. Vaig començar a la Facultat de Matemàtiques de la Universitat de Barcelona el curs 75-76 aprenent programació en PL1. La idea era que al llarg de la carrera l'utilitzéssim per resoldre problemes. De fet, no el vaig utilitzar mai més. Fins a arribar quan ja era professora de secundària, que llavors van començar a sortir els microordinadors i com que allò de la programació m'havia agradat molt quan ho havia fet a la facultat, doncs vaig començar alguns programets amb BASIC, amb aquell BASIC que no sé si us en recordeu, que hi ha gent molt jove ja, això els hi deu sonar realment prehistòria. El PL1 el fèiem amb targetes perforades, vull dir que això sí que és prehistòria. Doncs el BASIC, engegaves l'ordinador i te sortia ja el prompt aquell del BASIC i només podies començar a escriure amb codi i a fer alguna cosa. Recordo el meu primer programa, que corria en el primer ordinador que me vaig comprar, que tenia pantalla en color, i simulava un dau. Anaves apretant una tecla i saltava el dau i feia l'estadística. I la idea era portar a l'aula, explicar als alumnes que amb aquesta estadística la comprovació de la llei empírica de l'atzar. Ha passat molt de temps des de llavors. Va començar l'evolució de l'ofimàtica, recordeu els que sou més grans, recordareu aquells programes que ens van haver d'aprendre un darrere l'altre, i cada vegada quan ens n'havíem après un ja en sortia un altre. I un dels primers canvis va ser que els exàmens de matemàtiques varen començar a ser escrits amb ordinador, impresos. Ja no escrivíem els exàmens de matemàtiques a mà i vam començar a guardar les notes amb un full de càlcul. I amb això calculàvem mitjanes, fèiem gràfics i poca cosa més. Més que aplicació a l'aula, potser era aplicació per nosaltres mateixos. Però vet aquí que va arribar la història de les TIC. Per mi la història de les TIC comença el curs 97-98, que va ser quan l'ISTEC ens va proporcionar correu electrònic i pàgina web personal a tot el professorat que ho sol·licitava i també a les web del centre. Aleshores, en aquells moments encara estàvem fent BUP en el meu centre i donava una assignatura d'aquelles optatives que ara vindrien a ser l'equivalent actual als actuals crèdits variables, abans se'n deia una EATP, i a mi no m'agradava haver de repetir les coses i fer cada any el mateix, i aprofitava aquestes petites assignatures per fer coses noves. Aleshores vaig dir, aquesta és la meva, això és molt interessant, és una cosa que marca un canvi important,
I les pàgines web es feien llavors amb codi, amb HTML. No hi havia encara els editors de codi HTML com ara. Tot és molt més fàcil, ara tot ha canviat radicalment. I vaig dir, això ho he d'aprendre, i com que era jove i atrevida, em vaig atrevir a aprendre HTML sense jo saber-ne gens, mentre l'ensenyava als meus alumnes. I no hi havia internet, eh? No hi havia connexió en l'aula d'informàtica. Vull dir, aleshores, des de casa meva, jo vaig començar a tenir la meva connexió, me descarregava els tutorials, els guardava en un disquet, els portava a l'aula i allà anàvem aprenent. I és l'experiència d'ensenyament-aprenentatge més fantàstica que mai he viscut. Per això sempre l'explico. I reconec que va ser un gran atreviment, perquè no sé si ara m'atreviria a fer una cosa semblant, perquè tot ha d'estar molt preparat, hem de tenir-ho tot ben posat, hem de tenir-ho tot planificat, i sembla que si no és així ens fa por entrar a l'aula, com per exemple ara està passant, que tothom està angoixat amb aquest projecte Educat-ho per U, perquè és una experiència que ningú ha tingut abans i no tenim la carta de navegar. Ens falta aquesta carta de navegar. Doncs això és una oportunitat fantàstica. Sense carta de navegar, nosaltres podem donar tot el que sabem sobre ensenyar i aprendre. És la manera més natural de fer-ho i la manera més motivadora. Tot i això, hem de ser conscients que hi haurà problemes i per això estem aquí, en aquesta jornada tan fantàstica que ens sembla que ens anirà molt bé a tots. On estava? A partir de llavors vaig començar una imparable evolució des de la web del centre. Varen començar a arribar els editors HTML, les pàgines web interactives matemàtiques, va arribar el Cabri Geometre, després va arribar el JavaClick, l'entorn Descartes, i va arribar el GeoGebra amb la seva evolució imparable que continua encara ara. Finalment van arribar els entorns virtuals d'ensenyament-aprenentatge. Això va ser el 2003. Va arribar el Moodle i això va ser un altre canvi per mi importantíssim, perquè un dels problemes que aquí em sembla que se n'ha parlat poc és el tema de l'avaluació. És a dir, nosaltres tenim una varietat molt gran d'alumnat, hem d'intentar proporcionar-los i activitats d'aprenentatge adients per tots, però llavors els nanos volen que nosaltres els hi fem el seguiment, perquè la que s'adonen que allà hi ha una dispersió i és difícil fer el seguiment, els comencem a perdre immediatament. Aleshores, com es pot fer aquest seguiment? Al principi, les primeres activitats que jo anava buscant a la web i anava recopilant en aquella primera web personal eren activitats que els alumnes els demanava que me fessin en paper. Llavors els recollia i havia de corregir. Això és el mateix que passa quan els hi fem problemes del llibre o quan els hi fem qualsevol altra activitat. Ho recollim en paper. Però quan comences a fer activitats que demanen l'ús d'un programa informàtic i la generació d'un arxiu, ja no té sentit passar-ho en paper, s'ha de recollir l'arxiu. Doncs imagineu-vos tots aquests anys abans dels entorns virtuals d'aprenentatge, amb disquet, recollint el disquet, la feina de cada alumne, entrant al disquet, mirant què ha fet cada alumne i avaluant-ho. Això era una feinada impressionant. Els entorns virtuals d'aprenentatge han resolt aquest problema. Ens permeten recollir d'una manera molt més fàcil el treball de l'alumne. Moltes coses els hem d'avaluar igual que abans, llegint-ho i posant una nota, però ara també tenim altres elements que s'avaluen automàticament i que per tant ens donen un gran marge de llibertat per poder donar feines diferents als alumnes, que les facin i que queden avaluades immediatament. Per tant, la feina complicada que podria ser d'avaluar coses diferents, alumnes diferents, ens la faciliten aquests entorns d'aprenentatge. El model va ser un nou pas, doncs, un salt d'escaló molt gran. A l'actualitat, miro d'anar ràpida, no sé com vaig de temps, com m'enrotllo, no sé com passa el temps, el moderador ja em dirà alguna cosa. En l'actualitat, ara estem passant un altre salt important. Tenim el web 2.0, que més que programes i pàgines web, el que porta el web 2.0 és un ús diferent de la web, una interactivitat i una construcció entre tots de diferents entorns i de diferents coses.
Fixeu-vos que ara els alumnes es connecten sense nosaltres saber-ho en aquests entorns col·laboratius, en aquests entorns socials, a les xarxes socials, i allà aprenen a fer coses i ningú els hi ha explicat. I nosaltres quan entrem allà i volem veure com funciona i com es fa això, estem esperant que algú ens ho expliqui. A veure si m'apunto aquell curset i m'ho expliquen, perquè és clar, si provés, poder no ho faria bé. En canvi, els alumnes no tenen cap por, entren allà i aprenen sols. Els alumnes d'ESO agafen un mòbil, se'n van d'excursió, graven amb el mòbil tot el que estan fent, espontàniament els surt d'ells, un fa de reporter, juguen a fer de reporter, arriben, retallen, enganxen aquella pel·lícula del mòbil i la pugen al Facebook. Si tu has estat durant el curs entrant en el Facebook amb ells i anant-te fent amics d'ells, perquè els hi fa molta gràcia que et facis amics d'ells, de seguida estàs veient allò que han fet. Estàs veient com s'han portat a Itàlia, el bé que ha anat aquell viatge, com han disfrutat. Posen música i tot, posen la música aquella famosa de l'anunci de l'Adam, i dius, si són capaços de fer això, com me poden dir a mi que els hi he d'explicar com va el model? Que s'espavilin, i l'aprenen sols. I el GeoGebra igual, aprenen a fer anar el GeoGebra tots sols. Quasi res, els hi has de dir molt poques coses. I tot això hem d'aprendre a aprofitar-ho. Aprofitar-ho per fer-los anar cap al nostre camp. Perquè ells, bé, l'únic que fan és, ja heu vist aquell vídeo que ens ha ensenyat abans el company, aquelles cares que feien, això és el que els agrada fer als alumnes. I per això necessiten dels professors, perquè nosaltres hem de canalitzar tota aquesta energia que ells tenen. Bueno, encara tinc una altra pàgina, però potser que... Bueno, sí, resumint molt, voldria dir que cal aprofitar aquesta oportunitat que ens dona l'1x1 per aprendre amb els nostres alumnes, però que també no cal oblidar una cosa que sembla molt òbvia, i és que l'etapa del portàtil es pot baixar i fer aquelles activitats que sabem que ens funcionen, aquelles que hem fet sempre, l'ús d'aquells materials, aquelles exposicions orals, aquells resums escrits. Tot això no hauríem de deixar-ho i no hauríem de perdre-ho de cap de les maneres. Aquest projecte Educat 1x1 hem de fer que sumi, utilitzant la màxima variació de recursos possibles. De la mateixa manera que no totes les classes fem servir el llibre, encara que els alumnes tinguin llibre, hem de pensar que no totes les classes s'han de fer en portàtil encara que els alumnes en disposin d'un. Sembla evident, però a vegades ens passa desapercebuts allò que és més simple i raonable. I bé, doncs, fins aquí. I espero que tothom disfruti molt en aquest curs que vindrà, que serà un repte molt important per tots i una oportunitat que no hem de desaprofitar per començar a fer més coses encara de les que ja estem fent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Victòria. Ella no ho ha comentat, però jo, per a la gent que no coneix la seva pàgina web, us la recomano, o sigui, simplement que fiqueu a Google Victòria Oliu, doncs accedireu a la seva pàgina i hi ha una secció que a mi aquest curs, que estic en el projecte 1x1, m'ha anat molt bé. O sigui, nosaltres estàvem en un centre experimental, al principi només hi havia una editorial, ens fallava tot el sistema, llavors ja em va solucionar. Té un curs Moodle de tercer d'ESO molt ben valorat pel professorat i us l'aconsello sobretot per a la gent que treballa en Moodle. Doncs des de la seva web teniu les còpies de seguretat que les podeu restaurar als vostres models. Doncs és tot un referent al Moodle i tant en pràctiques que en Wiris, GeoGebra, doncs donar-li una vegada més les gràcies. A continuació, Ramon Bargadà, abans ja us l'hem presentat, esta dedicació compartida entre la formació de les matemàtiques en el Departament d'Educació i a més és professor d'un centre IATIC, o sigui, un centre d'integració avançada de les noves tecnologies. Llavors, també treballa molt en Moodle i si feu una cerca per internet, possiblement veureu que treballa també molt sobre la metodologia
ABP, que és l'aprenentatge basat en problemes o projectes. Doncs a continuació us deixo amb Ramon. Gràcies, Ximó. Aprofito, abans de començar, a donar les gràcies també a la Victòria, perquè he utilitzat molts dels seus recursos, els he integrat als meus cursos de Moodle, o directament, no el coneixia, doncs aprofito ara per donar-te les gràcies. I a més m'ha fet molta gràcia perquè quan has començat la teva història és que pràcticament és la meva. Jo també vaig començar a programar en PLU, al Laboratori de Càlcul de la Universitat de Barcelona, i també he utilitzat les fitxes perforades i no sé si els fulls de codificació. No. Bé, és una llarga història i m'agradava molt la programació i de fet l'he pogut retrobar amb els programes de Basic, que eren molt divertits perquè quan canviaves d'ordinador havies de refer tot el programa i això passava sempre que canviaves de centre. Aquelles assignatures que parlava ella són les EATPs de BUP, que eren molt divertides, tan divertides que quan estava el Martí Franquès amb el Ramon Nolla no ens van deixar-li posar informàtica a l'ETP. Era una cosa perillosa, una cosa no... I no ens van deixar a l'ETP dir-li informàtica. Li vam haver de dir electrònica. Nosaltres no sabíem absolutament res d'electrònica, però perquè ens l'aprovessin des d'inspecció o d'on a segon, li vam haver de dir electrònica. I la nostra informàtica en aquell moment era programar, tenia una sola calculadora, una Hewlett Packard, d'aquelles que funcionaven amb notació polaca inversa, i érem capaços de fer programació amb una calculadora Hewlett Packard amb 40 alumnes i a última hora del divendres a la tarda, perquè en aquella època es feia classe divendres a la tarda, i no sé com ho fèiem, però fèiem això. Bé. Això mateix, sí. Això també és molt important. Començàvem a l'octubre i acabàvem al maig, o a primers de juny, i les proves de selectivitat eren més difícils. En fi, la realitat és aquesta. Molt bé. Bé, tot el procés que ha anat dient la Victòria l'ha anat seguint, en fil per randa, i ara, en tot cas, us situareu ja una mica a l'actualitat, a l'experiència actual. Estic a l'Institut, com he dit, Terres de Ponent de Mollerussa, que vam ser un dels centres IATIC, que aquest va ser una experiència que va néixer en un mal moment, perquè no va tindre continuïtat. Es va oferir a 8 centres de tot Catalunya, entre primària i secundària, de participar en un projecte d'alguna manera que consistia en inundar d'ordinadors al centre i aviam què passava. És a dir, quina repercussió tenia. Evidentment que hi havia un compromís, no era que vingués un camió i deixés els ordinadors allà i espavil, que una mica sí que va ser així, però vull dir, hi havia un compromís d'utilitzar-lo en totes les assignatures, d'utilitzar-lo durant un mínim de temps i amb unes finalitats, uns objectius molt clars. No? Bé, això a nosaltres ens va anar molt bé perquè, de fet, el pas al projecte 1x1 va ser un camí natural. Quan fa un any que es va començar a parlar una mica més del projecte 1x1, nosaltres de fet aquest projecte ja el teníem previst. Nosaltres ja ens havíem mogut perquè ens ho estava demanant el mateix entorn de dir nosaltres el que necessitem és realment que cada alumne tingui el seu ordinador i que a totes les aules hi hagi un canó de projecció. No demanàvem PDI perquè, clar, per una economia d'un centre mitjà petit com és el nostre era impensable, però almenys sí un canó de projecció. Quan un bon dia de maig, crec que va ser del 2009, va sortir com un bolet que hi havia un projecte que portarien ordinadors portàtils a l'aula i doncs ràpidament ens hi vam apuntar i estem en el projecte 1x1 des del setembre d'aquest curs, des del setembre del 2009. Com que ja teníem la planificació feta, nosaltres el vam aplicar a tercer d'ESO, no a primer d'ESO, sinó a tercer d'ESO. Aquest era un acord claríssim de tots els que hi participàvem, que allà on s'havia d'aplicar era a tercer d'ESO. En uns alumnes, els de tercer d'ESO, que ja tenien una cultura, diguem, ja tenien unes competències, diguem-ho així, els de primer d'ESO no sabíem com venien i per tant ens semblava molt més lògic plantejar-s'ho en aquest període de tercer i quart d'ESO. I com que d'alguna manera havíem de convèncer els pares de que havien de comprar un ordinador, penseu que estàvem, no hi havia 1x1 en aquell moment, havien de comprar un ordinador i
i per tant d'alguna manera se'ls havia de reduir el cost dels llibres, doncs bueno, ja ho teníem planificant, no? Deixarem de comprar 5-6 llibres a tercer, 5-6 llibres a quart, si això ho sumem doncs farà el preu d'un ordinador, no tindreu els llibres però sí que tindreu un ordinador quan se l'emportareu. Bé, per tant ens vam posar ja amb l'Uber 1 i d'entrada comentar-vos una mica tot el que s'ha anat dient d'aquí. Aviam, el meu director sempre ho diu, té una frase que per mi és lapidària en aquest aspecte. L'U per U per nosaltres ha significat més pors que problemes. Més pors que problemes. És a dir, teníem no sé quantes problemes de que si ens prendria, que si es trencarien els ordinadors, si es perdrien, si els robarien, si no sé què. Si... No. D'acord. Això per una banda. I després, per altra banda, ja si parlem dintre de l'aula, jo crec que el fet de l'U per U, almenys la meva experiència en aquest ha significat, ha incidit bàsicament en tres aspectes. Aviam, amb l'U per U ha canviat l'entorn. L'aula ara té una PDI i els ordinadors sempre els tenim a disposició. Això per mi és fantàstic. Això és la mort de les aules d'informàtica. No he sentit ningú parlar bé de les aules d'informàtica. I perquè som coordinadors d'informàtica, us asseguro que és alliberar-se d'un... Perquè, aviam, tots els desperfectes, totes, són a l'aula d'informàtica. Quan la gent el vol utilitzar, no el pot utilitzar. Resulta que aquell que l'ha reservat no l'agafa. És a dir, és un problema. O a la millor aquell dia que tu hi vas, aquell dia no va la connexió. Amb l'U per U, això s'ha acabat. Tu tens els ordinadors sempre. I si un dia els vols utilitzar, els utilitzes. Si un dia no els vols utilitzar, no els utilitzes. I si un dia els vols utilitzar i no funciona, no passa res perquè demà els tornes a tindre. I llavors se torna a dir allò que tothom diu del pla B. Que, pla B. Sempre hi ha hagut pla B. Sempre hem tingut, no? Sempre a vegades hem anat a la classe i dir, bueno, avui farem això i resulta que la classe va per un altre lloc. Doncs bé, doncs és el mateix. Per tant, aquest és per mi un element importantíssim. El fet de sempre tindre els ordinadors, el qual no vol dir utilitzar-los sempre. Això també s'ha dit repetidament i jo també insisteixo. La meva experiència ha sigut ordinador i llibreta. I la llibreta ha agafat una importància que abans no tenia. O sigui, sincers, abans quan me preguntaven demanaràs la llibreta, deia que sí, però se m'oblidava. Ara no se m'oblida. No se m'oblida perquè és l'element on realment ha de concretar, ha de plasmar tot allò que hem anat fent. Per tant, la llibreta és fonamental. S'ha d'escriure, s'ha de dibuixar, no sé què. I l'ordinador l'utilitzes en funció de les necessitats. Hi ha dies que no l'obres, hi ha dies que no el tanques. Tot depèn. No? Si un dia toca doncs, exercicis interactius online, doncs aquell dia es tenen tot allò. Però si un dia resulta que et toca explicar, doncs expliques, tu, ja. Expliques amb un suport de PDI. I explicar un suport de PDI pels que mai han fet una recta és un gran avantatge, perquè les rectes són rectes. Els cercles són cercles. D'acord? És valor afegit. No perdem res. Quan la gent em pregunta, escolta, t'apuntaries a l'U per U? És clar, i què hi perds? Què hi perds? No és el mateix treballar amb una PDI que treballar amb una pissarra de guix. A més, a sobre no et pringues. Els ordinadors els pots utilitzar o no utilitzar. Què es distreuen més? No hi ha res que cridi més l'atenció que una tapa aixecada quan estan 25 de baixades. Val? Vull dir, és que no hi ha problema, baixem les tapes i ja està, no hi ha. Val? Per tant, ha canviat l'entorn i a veure, aquí he de fer un... deixar molt clar que a més aquí apareix l'entorn digital i que el meu entorn digital, des de que va sortir fins fa uns dies, ha estat Ágora. Val? Ágora per mi ha sigut fantàstic. Sembla que ara a partir d'ara no ho podrà ser. Però per mi ha estat un entorn fantàstic, per mi i per tots al nostre centre. Nosaltres tota la formació la fem a través d'Àgora. Totes les assignatures, tots estan muntades a Àgora. Bueno, no sé què farem ara, però fins ara... Per tant, tots els cursos els hem anat muntant a partir d'Àgora i des del curs model d'Àgora és d'on enllaçàvem a llibres digitals o no, on enllaçàvem a tota aquesta quantitat de recursos digitals que bueno, alguns coneixíem i d'altres hem descobert. Evidentment, GeoGebra, evidentment, tots els recursos que ja tenim de l'escola oberta, del CREAMAT,
del projecte d'edat. És a dir, tot això són recursos que hem anat utilitzant, però sempre canalitzant des de Moodle, des d'un sol Moodle que controlem nosaltres, que actualitzem nosaltres, que adaptem nosaltres. Cada curs és diferent. Quan entres a un curs no saps quin és. Amb l'Àgora teníem l'opció d'estar sempre allò que volíem. Bé, si canvia l'entorn, canvia la metodologia. Automàticament vas agafant altres possibilitats. Val? Això que també estem repetint contínuament, que els professors deixem de ser, com és allò? Passem a ser guies, acompanyants, sí, però és que ho porta el mateix entorn. És molt més fàcil fer activitats col·laboratives si tens un entorn, per exemple, un Moodle. Val? Els exercicis, allò que fem els de matemàtiques, que donem aquell full de 200 exercicis i fes-los. Ho continuo fent, però ara el reparteixo. Responsabilitzo a cada un que en faci els 5 que els hi toquen i que els penja el glossari. Val? Que els penja amb un glossari. Amb la qual tothom participa a la... Jo només els he de corregir una vegada i tothom els té a l'abast corregits. Perquè aquesta és l'altra pregunta. Què no corregim? I tu dius, home, si tinc dos hores a la setmana, a més la setmana que ve tenim un examen i ja pon i no sé què, on vols que ho corregim? Sí. 2 minuts? Molt bé, perfecte. Bueno, canvia, com us he dit, la metodologia, però tu porta el mateix entorn. Hem intentat fer, en aquest tercer d'ESO, tota la metodologia basat en projectes. És a dir, hem agafat qualsevol dels temes, fer-lo a partir d'un projecte. Un projecte pot ser molt divers. Per exemple, en el cas de moviments al pla tercer, doncs ho fem a partir de l'estudi dels logotips. A partir d'aquí anem treballant, anem fent totes les activitats que portin, això generarà que hagis d'explicar els moviments al pla, això portarà a utilitzar uns programes, el GeoGebra és fantàstic, per exemple, per fer els girs, per fer les translacions, etcètera, etcètera. Tot això ho compartirem a través d'una base de dades, a través d'un glossari. A més, els mapes conceptuals ens permeten concretar-ho tot en una cosa i al final tornem a mirar els logotips i ja no veiem logotips. Veiem logotips, però veiem que ja hi ha una simetria, que ja hi ha una translació, que ja hi ha un gir, etcètera. I el mateix que podríem dir amb els logotips, podríem dir amb altres coses. No deixem de fer coses manuals. Sortim al pati i allò que us comentava, sortim al pati, agafem una cinta, el repartim, els quadriculem, els convertim en coordenades i diem els que tinguin les dues coordenades igual que els posen drets. I tenim la recta igual a ells. No? I els que tenen posades, val? I ho posem i fem una foto i ho pengem al Moodle i llavors es veuen allà i es veuen els eixos de coordenades i es veuen ells fent una recta, etc. I així successivament. I, bueno, m'he quedat molt poc. Vull acabar sí, dient que el tercer eix, entorn, metodologia, avaluació. L'avaluació canvia absolutament. L'altre dia a Valls algú va dir, no confonguem avaluació amb correcció. Amb aquest sistema no hi ha perill. Te trobes amb tantes entrades i tan diverses que l'avaluació, jo penso que ara és molt més... Tens molt més elements. Jo tenia alumnes que al principi de curs deien, jo és que les matemàtiques i ja molt malament, però són alumnes que, clar, li va malament el clàssic examen de matemàtiques. Aquell de les 5 problemes, aquell li va malament. Però a l'hora de fer els exercicis, de col·laborar, de penjar-los, de fer les coses bé, de participar en totes, a resoldre totes les activitats interactives que hi hagi, que les fa totes i les fa bé. Fa més malament aquesta altra. Però vull dir, es distribueix molt més, és molt més variada, és molt més exhaustiva, tens molt més elements de valoració. I bueno, més o menys fins aquí. Moltes gràcies, Ramon. A continuació, passem la paraula a Raül. Jo de Raül també m'agradaria destacar, si no coneixeu també el Moodle, de treballar amb el Moodle, és un expert, és com en pràctica reflexiva diem una T grossa, o sigui, és del millor que tenim aquí en Catalunya, i llavors té un Moodle, simplement que fiqueu MAO, és molt conegut en els DSMA que abans han comentat, tots els alumnes quan es proposa algunes activitats, d'on treu activitats per aportar a l'aula, molts fan referència al seu Moodle,
que ja anomena MAU, que és Matemàtiques a l'Abast Online. Doncs, Raül. Bona tarda. Primer, gràcies al Creamat per pensar en mi. No sé què de fer. Alguna cosa que està fent bé, però... Bé, jo seré breu perquè la meva història és breu. Quan ells programaven en TLU, jo encara no havia nascut, o sigui que... La meva història es remunta a fa 4 anys, que vaig començar en secundària. Una companya de feina em diu, escolta, això del Moodle? Doncs ni idea. Ah, doncs mira tu que t'agradarà. Doncs sí, em va agradar. Vaig dir, ostres, això és molt xulo, vull dir, puc posar... Jo soc molt friqui de les TIC i llavors vaig dir, doncs puc juntar el ser profe de mates amb les TIC, amb la qual cosa vaig trobar una gran idea. Llavors, bueno, vaig invertir molt de temps en Moodle, ja ara m'he convertit en un Moodle man, perquè, no Madelman, un Moodle man, perquè doncs administro, bueno, molts de Moodles i tinc, al final vaig haver de fer servir un administrador de contrasenyes perquè podia entrar gairebé 20 o 30 Moodles. Entre ells administro el del meu institut, el meu propi i Odissea. Llavors, com funciono jo? Explicaré l'experiència directa. A veure, al meu centre n'hi ha 2 aules d'informàtica, 2 aules d'idiomes que, si voleu, també les podem considerar aules d'informàtica, 4 aules d'informàtica. Això pot estar molt bé, si no fos perquè tenim 1.100 alumnes. Això vol dir que hi ha hòsties per agafar l'aula d'informàtica. Jo, per sort, sempre al principi de curs me guardo una hora cada setmana per anar-hi amb els meus alumnes. Però sempre, abans de fer una classe, obro, sempre soc el que molesta i el que obre la porta... Ah, sí, esteu, merda. És a dir, sempre busco si hi ha l'aula d'informàtica lliure, o sigui, si el que la té reservada no hi ha anat tal, sóc jo el que m'acolo sempre. Llavors, això t'obliga a que els materials que tinc preparats a Moodle, jo abans, en principi, pensava, preparo 4 cosetes i llavors quan hi vagi ho faig servir. Quin problema té això? Doncs que quan les cosetes que tens preparades encara no has explicat la teoria. I quan has explicat la teoria, això ja està molt retrasat i ja ho han practicat prou. Solució? Fer el que ara diem el recobriment, fer tot. Doncs quan feia tercer d'ESO, doncs hi ha tot tercer d'ESO, hi ha coses per fer des de la teoria fins a pràctica. De manera que en qualsevol moment en què jo me'n vaig a la informàtica puc continuar el que estava fent a la pissarra de guix i començar a fer coses en el Moodle. Per això doncs, veureu que a la web personal, jo primer faig servir els cursos a la web de l'institut i quan els he enllestit, quan he acabat, reviso una mica, que estigui tot bé, trec els alumnes i ho penjo perquè tothom ho pugui aprofitar. De moment la gent entra i veu coses, fa coses, el registre és totalment lliure, no, els cursos no tenen clau d'inscripció, tothom pot entrar. Si algú, hi ha gent que em demana que li faci una còpia de seguretat del curs, depèn de com estigui de temps, me reviso que tot funcioni, faig una còpia i li dono. Només demano doncs, al Creative Commons que digui que és meu, però és que no aspiro a res més. Vull dir. Llavors, si veieu, doncs, hi ha tot el recobriment de primer d'ESO, de segon d'ESO, de tercer d'ESO, primer de batxillerat i segon de batxillerat. I us preguntareu, i per què no hi ha res de quart d'ESO? Doncs perquè encara no he fet mai quart d'ESO. Aquest curs he demanat fer quart d'ESO precisament per fer els materials de quart d'ESO. O sigui que a finals d'aquest curs que ve ja tindreu penjat tot un recobriment, espero, de quart d'ESO. Llavors, és que ja està, veure, era una cosa molt senzilla, molt curta. Com nosaltres, el tema aquest d'Àgora, com el solucionem? Doncs si tens un friqui del Moodle al teu institut, munta un Moodle dins de l'institut, no? I això és el que nosaltres tenim. Nosaltres tenim un servidor, un HP ProLiant de 1.300 euros, no és car per un servidor, el tenim allà i llavors tot l'alumnat es connecta allà dins. El dia que no hi hagi internet no passa res, perquè totes les connexions són internes, d'acord? Tot és molt ràpid, tot va molt bé. Tenim, al meu institut tenim molts de cicles, els de cicles sí que tenen tots el seu ordinadoret i el dia que cau el Moodle, el mòbil treu fum. Llavors són Moodle dependents, sobretot els de cicles. I clar, a mi dius, i a canvi de què t'encarregues tu del Moodle?
Doncs com que sóc cap de departament, estic a mitjana, a canvi de res, no me poden reduir més perquè ja tinc totes les reduccions possibles. Però sí que és un... Si tens una persona que es pot ocupar del servidor, jo crec que és una bona solució tenir-ho a dins de l'institut. Bueno, només té cost personal, però si ho fa desinteressadament algú, doncs crec que és una bona solució. I res més. Moltes gràcies. Finalment, el Sergi del Moral, ell també ha treballat aquest curs dins del projecte U+U. Llavors, si esteu donant d'alta a la xarxa social del projecte Educat U+U, el veureu contínuament perquè és el coordinador del grup de matemàtiques i a més també participa i coordina el que són la traducció al català dels materials d'edat que abans també els ha comentat. Doncs, Sergi. Bueno, jo seré encara més breu que el Raül, perquè la meva història encara és més breu. Va bé, recuperem temps. Tampoc havia nascut quan les pele no sé quantes, no havia nascut i és el meu primer any a ensenyament, així que la meva perspectiva és d'un any enrere, així que bueno, crec que en 2 o 3 minuts hauré acabat. Voldria començar agraint per enèsima vegada, i em sembla que última, doncs, aquesta jornada del CREAMAT, i alhora felicitar-los per la tasca que fan, que em sembla que és molt necessària i alhora de molta qualitat. I bueno, dic una altra vegada que bueno, estic a l'Institut Can Mas de Ripollet, i bueno, si m'han convidat a aquesta taula em sembla que és per les dues coses que ha dit el Ximo, que són doncs, que estic involucrat amb el projecte U+U i alhora que coordino la traducció dels materials d'edat, junt amb la meva cap de departament i companya, la Zoila Pena, i també hi ha altres membres de l'equip de traducció, hi ha aquí la Clara Conxa Sanchís i el Joan Carles Fiol, i la Montse Gelles, que ha fet una ponència aquest matí, que també formen part de l'equip. Llavors, la història comença quan vam tenir la llicència per accedir als continguts de Digital Text, que, bueno, diguéssim que, sent dolent gràcies a ells, vam haver de buscar una alternativa, i l'alternativa que vam trobar va ser els materials d'edat, no? Ens va agradar molt perquè bueno, eren molt simples, molt fàcils de fer servir i molt directes, i un producte acabat, final, i molt, bueno, a part de gratuït i moltes coses més que ja s'han dit durant el dia, i l'únic inconvenient era que estava en castellà, un gran inconvenient. I llavors la Zoila i jo vam dir, doncs, ho traduïm, anem fent i ho traduïm, i ja està, no hi ha cap problema. Vam contactar amb el Ministeri, bueno, amb la Melite, que era qui estava encarregat de qui havia fet els materials, i els vam dir que si estàvem en la feina, que si hi havia algú que volgués col·laborar o que potser ja estava fet i no ho sabíem, doncs que ens ho diguessin. I en una setmana havíem aconseguit 10 friquis, com diu el Raül, com nosaltres, disposats a col·laborar. I ens hi vam posar, i bueno, que l'únic que volia afegir, a part del que ja s'ha dit avui, que són moltes coses, que ho ha explicat molt bé el Miquel, és resumir quin és l'estat de la feina, perquè no s'ha acabat de dir del tot. I la situació és que primer d'ESO ja està totalment acabat i està penjat i és disponible per tothom. Segon i tercer d'ESO estan acabats i estan pendents de revisió, i tots dos estaran disponibles en principi pel setembre. Per si algú vol tranquil·litzar-se, li podem passar la còpia que ja tenim feta, que conté errors, però que, bueno, que de moment serveix, i que si algú la vol, doncs, li podem fer arribar. De fet, hi ha gent que ja ens ho ha demanat i ja els hem fet arribar. I de quart d'ESO hi ha una còpia que ja està disponible, que estava feta no per nosaltres, sinó que la van encarregar una empresa externa, i està feta, i hi ha un altre quart d'ESO, que es començarà a fer al setembre en principi, que no sabem quan estarà llest, però que es farà també. I bueno, m'agradaria aprofitar-me d'aquest micròfon també per dir que el material està elaborat per docents i està pensat pels docents, no? I en aquest sentit m'agradaria convidar-vos a tots aquells que us decidiu a fer-lo servir, doncs a col·laborar en aquesta causa, no? I una manera de col·laborar és, si feu servir aquest material a la classe, doncs us trobareu que no és un material professional i té errades, té moltes errades, bueno, moltes no, però en té,
i de vegades les escenes pues, són molt complexes. En mates, pues, de vegades una escena en la que has de jugar amb unes variables, doncs hi ha casos degenerats o coses així que són difícils de controlar i difícils de trobar, i doncs si ho feu servir i us trobeu amb errors d'aquests, no sé com, però s'obrirà un fil i un lloc on es puguin comentar aquestes coses. Us agrairíem que anéssiu allà i ho diguéssiu perquè es puguin anar millorant les versions. I bueno, tenia aquí un esquema i ja no sé per quin... Bueno, sí, això de l'edat, i llavors, en quant a com treballem nosaltres a l'institut, doncs bàsicament treballem amb l'edat i amb una web que també ha sortit por ahí avui, que es diu campitagoras.net, que no és més que un gestor de contingut Joomla, en el qual bueno, doncs tenim, diguéssim, un subblog per cadascun dels grups de l'institut, i a criteri del professor, doncs, cadascú fa servir aquest blog com vol, pot afegir mòduls, pot treure'ls, no sé què. Però crec que amb experts que hi ha aquí sobre el Moodle, el Joomla queda una mica antiquat sobre això, perquè la interactivitat amb l'alumne doncs, no és la millor, però bueno, ens ha servit molt bé i és una possibilitat que potser és més fàcil de fer servir i funciona, tot i que l'any vinent ens oblidem del Joomla i nosaltres farem servir el Moodle. I bueno, no sé si val la pena que porti la meva opinió sobre més coses. Treballem amb un canó i amb... no tenim pissarra, aquest any hem tingut pissarra interactiva, només pissarra digital, i bueno, treballem amb els 25 ordinadors a l'aula, i ha sigut una mica, com ha dit la Pili Rollo, que m'ha apuntat aquí, ha sigut el tema de l'1x1 ha sigut una entrada una mica estrepitosa i qüestionable, doncs ha sigut una mica campi qui pugui, i que fins a cert punt és una mica desesperant, però a mi em sembla que estic totalment a favor dels ordinadors, i bueno, us ho recomano a tothom. I jo el que suggeriria aquí per acabar i fer una broma és canviar-li el projecte, perquè el fet de dir-li 1x1 doncs, porta a moltes confusions, perquè bueno, si es pogués posar x x1 o alguna cosa així, doncs quedaria més clar que tenim els ordinadors a l'hora perquè els fem servir com vulguem. No? I bueno, en principi això és tot. Gràcies, Sergi. A continuació, el que podríem fer, si us sembla bé, com sembla que avui és tota la informació anava en un sentit, llavors el que seria convenient és si teniu alguna inquietud o voleu fer alguna reflexió o esteu treballant en el projecte 1x1, doncs passaríem a un torn de preguntes. Us podeu preguntar a qualsevol d'ells o si no us preguntaria alguna cosa. Algú? Algú en seta? Ara et passaran el micro. Jorge? Perfecte. La gran inquietud que tinc, a part del que ja he comentat abans a la gent, en quant a la necessitat de més formació i de trobar la manera d'aconseguir això i de prioritzar això adequadament, el que m'ha preocupat darrerament enormement, infinitament, és el tema de l'Àgora. A mi em sembla que el fet que no puguem tenir un Moodle, un accés al Moodle general per tothom, que no depengui dels recursos del centre ni de la bona voluntat de les persones ni de la nostra capacitat, sinó que se'ns vingui proveït per part de l'administració, em sembla que és una cosa bàsica. Jo el que ha dit el Ramon Berguedà m'ha quedat claríssim. Si una persona tan capaç i amb la seva enorme experiència diu fins ara ho hem fet així i ens ha anat molt bé, ara no sé què farem, doncs si ell no ho sap, imagina't nosaltres. Si qualsevol pot contestar. Sí, jo mateix. Jo, quan vaig veure la notícia de l'Àgora, primer vaig fer posar-me les mans al cap, no? perquè realment era com semblava com, o sembla, una animalada, una punyalada d'esquena, que sigui. Però, d'alguna manera, veure que darrere d'això hi ha una voluntat del departament de que s'externalitzi això, jo crec que, fins i tot, si sabem escollir qui s'encarregarà d'això, podem sortir guanyant, perquè no sé. Sí, òbviament, jo no defenso pas a ningú, però no sé, crec que si un servei extern se'n fa càrrec, pues, vull dir, d'alguna manera el servei també podria ser bo, no significa que sigui pas dolent.
i si el podem fer servir nosaltres, doncs millor que millor, però clar, no ho sé. Jo crec que l'opció que havia donat Raül de si és possible, crec que és una tasca que ja sabem que els coordinadors TIC, bueno, en principi TAC, és significatiu, no? Però no ens hauríem de fer càrrec d'això perquè l'administració hauria de ficar els mitjans. Doncs podem utilitzar un servidor propi per a que en un moment no dependre de la connexió a internet, perquè ja sabem que és un dels punts claus del projecte i que no sempre funcionarà. Llavors seria una bona opció. L'altre, nosaltres estem analitzant les diferents plataformes dins del ventall de possibilitats que s'ofereixen. En principi ja hi ha una despesa gairebé en totes elles superen els 5 euros, que és la dotació que el departament dona per alumne. I no sé, jo també som més partidari de que si funcionava bé Àgora, a mi sempre m'ha funcionat, abans Fobos també m'anava bé i el feia servir als alumnes, no ho entenc, o sigui, però bueno. Ens adaptarem i si la gent que treballa en Moodle, pues, esperem bueno, que sigui compatible amb els cursos de Victòria, amb els cursos de tots els cursos que tenim muntats i que no ens doni problemes a aquestes plataformes. Entren en el ple de condicions que han de respondre. Alguna qüestió més? Bueno, Ramon? Sí, bueno, he fet una mica de trampa, era una pregunta retòrica. D'alguna manera sí que sé que faré, però... No, però vull dir en el sentit... Però és que no m'agrada el que faré, això és el que volia dir, m'explico. Mm. Perquè, bueno, amb el Raül ja ho hem parlat moltes vegades, ell opta pel servidor intern, però sempre se'n va la llum el divendres a la tarda, al centre, que és quan ve el lampista, val? Per exemple. Llavors, i a més, la nostra sortida de banda és molt estrany. Llavors el que farem, que de fet és el que ja tenim, és tenim un servidor extern, en el qual ja tenim un model i penjarem, suposo, tot el que tenia Mago en aquest servidor extern que hi ha. Però clar, aviam, els coordinadors d'informàtica, a part de reduir-nos el sou com a tothom, ens han reduït les hores de coordinació també. Si a sobre ens donen més feina, perquè clar, l'Àgora anava sol i ara no anirà sol. Era una mica per aquí la cosa. Una qüestió més? A veure, jo m'he trobat el mateix, no? Que, igual que ella, però vaig veure que hi havia uns servidors que subvencionaven la Generalitat 5 euros, el que tu has comentat, i que jo penso que serà el mateix, no? L'únic que has de fer és descarregar el que tenies a l'Àgora en el Moodle i penjar-lo en el servidor nou i s'ha acabat, o sigui que no hi ha més problema. I el del servidor intern que dieu, per mi és un problema perquè els alumnes no hi tindran accés des de casa. No, llavors, sí que tenen accés. També sí. Tindran accés, sí, sempre sí. I quan estigui connectat sempre al servidor extern. Depèn de com ho tinguis configurat. Depèn de com ho configuris. Nosaltres hem funcionat sempre amb un servidor intern que el tenim penjat a internet i tant s'hi pot accedir des de dintre el centre com des de fora. El problema és que algun cap de setmana ens hem trobat que ha passat la senyora a la neteja i l'ha pagat. Des de dins del centre... Coses que s'arreglen. La connexió a l'ordenador des de dins del centre és diferent que si connectes de fora. Bueno, revolu. Jo volia dir que m'he estat mirant la gent aquesta que ofereix el servei Àgora, perquè de fet li diuen Àgora perquè oferiran Àgora. És a dir... La Sara, que és la creadora d'Àgora, bàsicament, agafarà el fitxer d'instal·lació d'Àgora i els hi donarà, per exemple, els d'UPCNet, i UPCNet instal·larà Àgora. D'acord? Dic UPCNet perquè són els que s'encarreguen del model de la UPC, van ser dels primers, són una gent que han estudiat l'escalabilitat molt bé, tenen a la UPC tenen model, estan treballant, l'últim cop que jo ho sabia, amb 7 ordinadors amb la base de dades i 4 ordinadors per gestionar l'Apache, o sigui, i funciona molt i molt bé. Llavors jo crec que és una garantia que ho faci aquesta gent. Aquesta gent està fent 4 euros per alumne. El problema que veig jo, 4 més IVA. Però, a UPCNet també. Bueno, qualsevol cas, el problema d'aquests 5 euros per alumne i per any, cada curs et donaran 5 euros? O a l'octubre canviaran les coses? UPCNet te cobrarà igual, tens un contracte i aquests 5 euros potser no te'ls donen l'any que ve. Per tant, això, no hi ha cap garantia. Llavors, com deies, per posar el servidor al teu centre,
amb les ADSLs que et dona el centre no tira. Si hi ha molta gent que connecta des de fora i vols fer anar el model amb comoditat, necessites una línia simètrica. Nosaltres estem pagant una WiMAX de 2 megas de pujada, 2 megas de baixada, i el model vola, o sigui, va molt, molt bé. És un pressupost que l'hem hagut d'incloure dins dels pressupostos de l'Institut, però com que els de cicles tenen molts de diners, doncs han accedit a donar-se part del seu diner perquè funcioni això. Per tant, no tota una, qualsevol ADSL no et garantirà que funcioni bé des de fora. Si des de dins va a 100 Mbps perquè és xarxa interna, i des de fora es connecten a 2 megas, o sigui que suficient, però sí que aquestes línies són cares. No? És una ADSL telefònica i estem parlant d'uns 240 euros al mes d'ADSL. Sí, aquesta ADSL la tenim pel model. Totes les altres es barallen i els YouTubes van per les ADSLs normals, i aquesta WiMAX és només pel model. O sigui que en aquest cas, per sort, bueno, vull dir, era una de les condicions que jo posava, que sigués privilegiat aquell servidor i que no em barallés amb les connexions dels alumnes. Vull dir que això n'és via directa. En aquest cas, tenim avantatge als centres que fem cicles formatius, perquè els cicles formatius ho necessiten per moltes coses. Llavors, donant prioritat en aquesta connexió per als cicles, el tens també per als ESOs i per als batxillerats. I és per això que nosaltres tenim el model a dintre el centre i tenim una connexió, les dades tècniques no te les sabria dir, com m'ha explicat en Raül, però que funciona molt bé, i és gràcies a que els cicles apreten per tenir-ho. Llavors, doncs, el centre ja reserva uns diners per aquesta despesa. No sé què passarà amb els altres centres, però crec que amb el projecte s'ha de prioritzar la connexió, i el tenir un entorn virtual és bàsic. Si no, la vida es pot complicar molt. Però bé, també es poden fer coses sense connexió. Jo he fet coses sense connexió i amb la bona voluntat es pot suplir tot. Ara, és clar, ens estan demanant molta bona voluntat. Alguna qüestió més? No? Doncs gràcies per la vostra presència una vegada més. Ha sigut un honor.